Hola, molt bona vesprada. Les 8 i 28 minuts. Estem així en el parc del País Valencià. Veuen darrere de mi el tio de la porra. Va ser una peça clau, també estarà present en este acte inaugural de la Fira Festes de Gandia d'este any, del 2021. Un acte inaugural que per primera vegada des que el 2015 es fa aquest tipus d'espectacle per a donar la inauguració, es fa fora de la plaça Major. La façana de l'Ajuntament sempre ha sigut aquest escenari vertical d'aquest acte inaugural. I com dèiem, per primera vegada estem així en el parc del País Valencià per motius de la pandèmia, per allò d'evitar les massificacions i guardar les distàncies de seguretat. S'ha preferit, s'ha optat per aquest espai. Estem en rigorós directe ara mateix, a les 8 i 29 minuts. Telesafor, tot l'equip de Telesafor ha fet un gran treball, especialment tot l'equip tècnic, amb un desplegament de diferents càmeres per aquest punt, per a que vostès, ahir des de les seues cases, disfruten bona cosa d'aquest espectacle. Deia jo, així darrere de mi està el tio de la porra, que va ser un personatge esclau en la Fira de Festes de Gandia. L'han vist en el directe aquest matí amb l'arranc oficial, amb les 7 bandes del tio de la porra, però també va estar molt present així en aquest acte inaugural. Ja sabem, és el seu aniversari, complís ahir, són 150 aniversari del tio de la porra. Jo vaig anar menjant-me perquè per ací, ja, si els nostres companys em veuran, foc en les imatges, són unes vora de 500 cadires les que s'han instal·lat ací en el parc del País Valencià per a que la gent, les tres primeres files estan reservades, són responsables polítics municipals, autonòmics, també representants d'altres localitats de la nostra comarca, així com també col·lectius de les Falles, de la Setmana Santa, de Federació Veïns. També tenim a l'exalcaldessa de Gandia, Diana Morant, actual ministra de Ciència i Innovació. La veuen parlant amb, en aquest cas, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i el director general d'Esports, Josep Miquel Moya. Acaba d'arribar fa uns moments la ministra de Ciència i Innovació. Ja veuen, les tres primeres files estan reservades, però en total són 500 cadires. Fa vora de 15-20 minuts que s'han obert les tanques per a que accedir la gent fins a omplir-se tot l'aforament. Molta gent s'ha quedat fora perquè està voltat, tancat aquest espai amb tanques. Molta gent s'ha quedat fora. Jo vaig anar col·locant-me la mascareta perquè la idea és accedir a les persones que ja estan ací amb nosaltres. Mentrestant, dèiem, estem en rigorós directe. A veure si m'aclarís jo, entre tant de micro, tant de paper. Veuen la imatge de l'exalcaldessa de Gandia, Diana Morant. Crec que ja ens ha vist i ens ha vist la intenció. Diana Morant, ministra de Ciència i Innovació. Quant de temps? Sí, bueno, he vingut d'incògnit. Però sí que és la primera vegada que faig una visita oficial com a ministra de Ciència i Innovació, i què millor que fer-ho en la Fira i Festes, després de tant de temps, no?, de pandèmia que ens ha impedit estar en aquests punts de trobada, i veure aquest espai ple de gent que anem a disfrutar de la fira m'ompli de satisfacció. Dèiem que aquest tipus d'espectacle, parlant amb Juanjo Payà i Joan Muñoz, el 2015, vostè va ser testic d'aquest arranc, d'aquest tipus d'espectacle que sempre ha tingut la plaça, la façana de l'Ajuntament com a escenari, una idea encertada per inaugurar la Fira Festes. Bueno, la Fira Festes la inaugura el tio de la porra, això està claríssim. El que passa és que sí que és de veres que ahir li dona molt de protagonisme als xiquets i a les xiquetes, que el deuen de tindre, però després ja per la vesprada, quan els pares, les mares, els iaios podien sumar-se, ja no hi havia un altre espai on se poguera fer aquesta trobada. Vam inaugurar aquest espectacle inicial, ha funcionat tots els anys, i veig que enguany encara funciona més, tot i que ens hem eixit del centre perquè les condicions tècniques de l'espectacle ho necessitaven. Anem a veure un espectacle fantàstic i fabulós, i per tant ve que la fira innova, no? I ho dic com a ministra de Ciència i Innovació, no? La capacitat que tenen les ciutats d'innovar, de fer coses noves, inclús de les tradicions i de la cultura, i bueno, tota la meva admiració i el meu recolzament. Un retrobament molt especial. Una pregunta ara que ens escolta José Manuel Prieto. Com valora estos inicis com a alcalde de Gandia? Pues m'agrada moltíssim. De fet, li ho he dit moltes vegades, estic veient una imatge d'un alcalde competent, que està
en tots els projectes importants de la ciutat, que té una interlocució també molt clara amb el president de la Generalitat, amb el Palau, amb tots aquests projectes que té la ciutat en marxa en companyia del Consell, i ara també té una interlocució directa amb el Ministeri i amb el Govern d'Espanya, i després també té tota aquesta altra vessant tan humana, no?, que té Prieto, de xafar el carrer, d'estar en cada racó de la ciutat i ciutadà, així que una valoració molt positiva. Estic segura que va a superar-me com a alcalde. Estic cridant per a dir-li que vinga, per a que fem esta xerradeta juntes. José Manuel Prieto, alcalde de Gandia, molt bona vesprada, nit. Bona vesprada, nit, què tal? Bueno, tornem a veure. Sí. Estem tot el dia que no parem no atendre els mitjans de comunicació com a alcalde. Parlàvem esta matí en el directe que fèiem un moment molt especial, el de la visita de la ministra de Ciència i Innovació. Està amb nosaltres. Bueno, a passar per l'Ajuntament, sí, també, no? Bueno, ja vos he dit este matí que era un dia d'emocions. Efectivament ho ha sigut. És molt emocionant que estiga la nostra alcaldessa, ministra de Ciència i Innovació, obrint la fira en l'acte inaugural d'esta fira tan especial per molts motius, perquè ve una ministra alcaldessa de la nostra ciutat, perquè iniciem una nova etapa, i s'estan acomplint tots els pronòstics. Jo marcava un dia emocionant, però no esperava que tant en efectes, en intensitat i sobretot en la posada de la ciutat, que ja veieu de quina manera està complint escrupolosament en aquest missatge que li estàvem llançant estos dies. Així que especialment contents de la visita de la ministra, que ha signat en el llibre d'honor de la ciutat. Li hem donat el detall institucional reservat a les autoritats que ens visiten, i a banda ho ha fet com a alcaldessa que ha sigut d'esta ciutat, però sobretot en un dia molt especial. Haurà sigut una situació estranya, no? Vindre com a visitant al propi Ajuntament de Gandia. Bueno, jo m'he passat 6 anys regalant taulells del Palau i avui me n'han regalat a mi un. I és curiós perquè moltes vegades li fas l'honor a aquestes persones, no?, que rebem a l'alcaldia, però avui m'ha fet la ciutat l'honor a mi. I la veritat, ho he signat en el llibre d'honor, un llibre que conté, per exemple, la firma d'un ministre d'Ernest Lluch, i per tant, jo entenc que el poder i tota la solera i la solemnitat que té aquest llibre, així que per a mi ha sigut una satisfacció enorme. I en el llibre he dit que a mi Gandia m'ho ha donat tot i que per molt que m'esforce no li podré tornar mai tot el que m'ha portat a mi. Així que Gandia sap que sempre pot comptar amb mi, perquè jo contaré sempre amb ella. José Manuel, ara disfrutar de l'espectacle que comença de si no res. Un espectacle Eufòria és una de les companyies que està esta nit ací, primer teatral, però després també piromusical en honor i en homenatge al tio de la porra. Serà molt especial, de veritat. Bueno, no vos llevem més temps, sabem que n'hi ha molta gent que vol compartir amb vosaltres aquests moments previs de l'acte inaugural. Moltíssimes gràcies i bona fira. Bona fira. Bona fira, José Manuel. Bona fira per a vosaltres, per a tots, i per favor, seguim complint aquestes normes, que hem començat bé i hem d'acabar bé. Trellat i coneixement. Gràcies. Bona vesprada, nit. Seguim nosaltres, ja veuen, estàvem esperant, hi havia molta expectació per a visita de qui ha estat alcaldessa de Gandia durant molts anys. Nosaltres anem a seguir per veure si podem destapar. Tenim així amb nosaltres en directe Joan Muñoz, director general de Escena Urbana i Política Festiva. Joan, ja ha arribat el moment, ja queda poc, no? Sí, efectivament, ja estem en uns últims minuts i ja en un moment començarà l'espectacle inicial. Espectacle, n'hi ha molta sorpresa. Estem parlant d'un espectacle d'una part inicial, bueno, central, però abans, després, n'hi ha moltes sorpreses previstes. Efectivament, estem en el 150 aniversari del Tio de la Porra i quan es fa un aniversari sempre n'hi ha sorpreses. Ah. I entonces nosaltres també volem fer aquestes sorpreses. Molt impactant, les imatges que ens esperen. Sí. En l'aire. En l'aire i... Sí, quasi totes en l'aire. La majoria de coses són en l'aire, tant en l'espectacle com en la sorpresa. Perfecte. Joan Muñoz, moltes gràcies i a disfrutar de l'espectacle. Que gaudixi la gent de Gandia i tots els gandians que gaudixen de la fira. Gràcies, Joan. Seguim nosaltres en directe ara mateix. Van arribant-se les persones que estan així prenent el seu seient. Bueno, veiem així, anem a arrimar-nos perquè veiem alguns representants polítics municipals. Bona vesprada, estem en directe en Telesafor. Vos pillo ja que esteu així reunits. Bueno, Josep Alandete, vicemascarell, vicealcalde de Gandia, regidor de Turisme, grup municipal socialista, grup municipal Compromís més Gandia Unida. Molta gana de que comence l'espectacle,
que hi ha molta sorpresa, ens ha dit Joan Muñoz. Moltes ganes de que comenci la fira, de que comenci l'espectacle, no? De que complementi este matí en el Tio de la Porra i, a més, en la presència, jo penso que única, que és la presència del ministre del Govern d'Espanya i, a més, no qualsevol ministre, sí, sinó Diana Morant, exalcaldessa. Realment és un cúmul, sobretot per a aquells que l'estimem, no? I és un cúmul de sensacions en les actuals circumstàncies, pues bueno, pues commemorar, obrir l'any jubilar i a més fer-ho amb la presència d'una personalitat com és Diana Morant. Realment estem molt satisfets. Així és. Josep, aquest espectacle, tipus d'espectacle, es fa des del 2015 amb permís del Tio de la Porra, és l'acte inaugural. Un és cert perquè és tot un espectacle, un atractiu, que suma a la Fira Festa. Sempre ha sigut un magnífic espectacle i enguany en un escenari nou, ací al barri de Roís de Corella, que la veritat es veu magnífic, tota la gent, totes les persones ací esperant aquest espectacle que segur que es sorprendrà com cada any. Així és, pues a disfrutar-ho, perquè només tenim un dia de fira, per davant queden moltes més atraccions. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i a disfrutar. A disfrutar-ho, gràcies, Josep. Moltes gràcies. Seguim nosaltres en directe, anem a desplaçar-nos perquè, dèiem, les tres primeres files estan reservades a personalitats de diferents tipus. Així també hi ha ajuntaments de la comarca representats. I després ja les files de darrere estan ja ocupades per la gent que ha tingut la sort d'arribar i d'ocupar una de les cadires fins a completar l'aforament. Anem a intentar anar així perquè tenim a dos directors generals, estem en directe, dos directors generals de la Generalitat, un director i directora, efectivament. No entrem en matèria de llenguatge inclusiu, perquè hi podríem parlar molt. Director general d'Esport, Josep Miquel Moya, directora general de Comerç, Rosana Seguí. Un any més, la Fira Festa és un acte inaugural des del 2015, que suposa que hi ha molta gana, perquè m'han dit que hi ha molta sorpresa. Mira, ja van avisar. Sí, jo crec que nosaltres, en companyia de la ciutadania, tenim ganes de començar a recuperar aquesta normalitat i el fet de fer esdeveniments com aquest, espectacles d'inici de la Fira de Gandia, encara que ja ha començat, perquè la Fira comença quan és el Tio de la Porra, això a l'Aixina. Però la veritat és que, bé, molt contents i a veure si és de veres. Jo felicito l'Ajuntament per haver sabut muntar una fira acoblant-se a les circumstàncies, intentant evitar moltes acumulacions i demés, però sobretot per haver apostat per fer coses, perquè la gent jo crec que s'ho mereix i ho necessita. Rosana, una vegada més, en Gandia, sempre recolzant les iniciatives, i ara és disfrutar-nos, perquè estem en Fira de Festes, primer dia, i ja no podem faltar aquesta cita. No? Exacte, ara ens toca ja gaudir d'aquest espectacle, no? I de la bona organització que està realitzant-se des de l'Ajuntament de Gandia per poder gaudir d'unes Fires Festes segures. Rosana, Josep Miquel, a disfrutar de l'espectacle. Gràcies. Vinga, salut. Gràcies. Seguim nosaltres ara mateix en directe. Faltarà poc de temps, vaig a treure'm el rellotge, mentre veiem la imatge de les persones que van ocupant el seu espai per a que arranqui aquest espectacle. Són les 20:41 minuts. Està previst que tot arranqui a les 20:45, que arranqui este acte inaugural de la Fira i Festes de Gandia. Veiem en la imatge les persones que estan ja sentades, ben còmodes, per a disfrutar de l'espectacle, persones que volen participar d'este acte inaugural, que, com dèiem, des del 2015, que es realitza sempre en la plaça Major, en la façana de l'Ajuntament, de l'edifici consistorial, i per primera vegada es trau d'aquest espai i té lloc en el Parc del País Valencià. Té una durada en la peça central, més impactant, té una durada d'uns 30 minuts, però abans hi ha sorpreses, no s'han volgut avançar, que és el que tindrem amb nosaltres. Estan dient-nos que ja es comencem a despejar aquesta part davantera, que està davant de l'escenari, davant de les cadires. Així és que això està a punt de començar mentre les persones ocupen la seva cadira. Dèiem que per primera vegada es fa fora de la plaça de la plaça Major i estem així en el Parc del País Valencià, un espectacle de gran format. Ve a ser, en l'essència, és aquesta dansa aèria, però amb molta tècnica per enmig. Estem parlant, aquesta matí es deia Juanjo Payà, tècnic del Departament de Escena Urbana i Política Festiva, ens comentava que hi haurà una dansa a uns 15 metres d'alçada, més o menys. Així és que es poden imaginar
quina és l'expectació creada, i aprofitant aquest 150 aniversari, es farà un guinyo especial a aquest aniversari del Tio de la Porra. Segon tro que anuncia, veu la gent com mira cap al cel per ser testics d'aquest segon tro que anuncia que està a punt de començar l'espectacle, acte inaugural. 500 cadires són les que estan ocupant este espai del Parc del País Valencià, un espai que s'ha triat junt al Centre Esportiu de Roís de Corella, en este parc, que s'ha triat perquè és un espai obert, evidentment, en ser un parc molt apropiat, amb les condicions perfectes per acollir un espectacle com este acte inaugural en temps de pandèmia, perquè no hem d'oblidar-ho, continuem encara amb la pandèmia, i això ha fet adaptar la celebració de la Fira de Festes a aquesta realitat. Les últimes mesures sanitàries han permès ampliar aforaments, però tot i així continuen les limitacions. Per exemple, han sigut testics aquest matí i sembla, es fa fosques, sembla que ja anem a començar. Hi ha pirotècnia. Tio de la Porra, hem dit, és una pista del que podem viure d'ací no res, d'ací segons, suposem, perquè s'han apagat totes les llums. Esta part del Parc del País Valencià s'ha fet a fosques, perquè què millor que estar en penumbra a fosques per a disfrutar. Estiguen així i vostès, ahir, des de les seues cases, recordem, en la millor qualitat d'imatge, en alta definició, en HD, disfrutar d'este espectacle. Ja sabem que segur que moltes persones estan també seguint-nos, estiguen on estiguen, perquè estem emitint en directe també per streaming en la web telesafor.com. És un plaer formar part d'aquest equip que treballa de valent per aportar la Fira i Festes de Gandia més enllà de la nostra comarca. El tro definitiu. Sembla que començarà l'espectacle d'ací no res. Totalment a fosques. Vostès estaran veient la imatge totalment negra. Comença l'espectacle.
mateixa després d'aquest espectacle pirotècnic fantàstic. Fa entrada en este recinte de l'acte inaugural de la Fira Festes de Gandia d'este 2021. Ho escolten, la banda del tio de la porra amb el seu tradicional so. Comentàvem que el tio de la porra anava a estar molt, molt, molt present en aquest acte inaugural a motiu del seu aniversari, i és que 150 anys no es compleixen sempre. El tio de la porra present en aquesta entrada espectacular, hem vist el material pirotècnic, l'espectacle piromusical, i ara continuarà la banda del tio de la porra fent el seu espectacle. Això no ha fet més que començar. Així és que esperem que estiguen disfrutant. Nosaltres estem ací fent-los arribar aquestes imatges. Alça la vara de mando el responsable de la banda del tio de la porra. Això significa que van a sonar els tambors, però van a sonar de valent. És la banda dels sordomuts. Estan ahí presents, també. És una novetat d'enguany. Let's go!
Sí, no, és públic amb les bandes del Tio de la Porra. Fantàstic, este moment. Thank you.
público está disfrutando de este espectáculo. Recuerde que es una banda senior, mayor de 40 años, y la banda formada por personas sordes, desde la Asociación de Personas Sordes de la Safor, que han volgut introduir esta novetat. Veuen els gestos d'esta banda formada des de l'Associació de Persones Sordes de la Safor, que estan interpretant en la llengua de signes la lletra de la banda del Tío de la Porra. Menja pa i samorra, el Tío del Porrí, menja pa i samorria. Aplaudiments que acompanyen esta participació, fantàstica novetat en l'acte inaugural de la Fira de Festes de Gandia. Han contribuït a fer més gran, si cap, el que és esta festa gran de la ciutat de Gandia. Sento Carbó arreplega el seu megàfon per a traure a les bandes d'esta part central de davant de l'escenari. I, evidentment, al so del tambor, es retiren les bandes del Tío de la Porra. El Tío de la Porra, Sento Carbó. Sembla que encara havien acabat el treball. Les bandes del Tío de la Porra, clar, el 150 aniversari. Silenci que precedís, evidentment, 150 anys del Tío de la Porra. Es fa fosques amb esta simulació de la llum del ciri, de la tarta d'este aniversari tan especial del Tío de la Porra. L'altra part d'aquest espectacle de Tinagula, per a dir, recorden, estem parlant del 150 aniversari del Tío de la Porra. Recordem que en la Casa de Cultura, fins al pròxim dia 12, podem disfrutar d'aquesta exposició homenatge al Tío de la Porra, fins al 12 d'octubre. Però ara, de moment, l'atenció està així de nou. A fosques, oscuritat absoluta. Estarà veient vostès, diran, què passa, hi ha algun fallo? No, és un punt i seguit d'este acte inaugural de la Fira de Festes que estem disfrutant, i esperem que vostès ahir des de les seues cases també estiguin disfrutant. Des d'ací, des del Parc del País Valencià, ara mateix són les 9 i 9 minuts i comença, sí, una altra part d'aquest acte inaugural. La gent aplaudeix a les bandes del Tío de la Porra, que ja han deixat de fer sonar els seus tambors, aquesta música tan encisadora, que tant ens aborrona. L'hem viscut aquest matí en directe, a les 9 i a les 10 també, amb les 7 bandes del Tío de la Porra, que han estat una a una, això sí, en la plaça Major. Seguís des de l'espectacle.
Suposo que estarem en la recta final d'este fantàstic espectacle Eufòria, que ha sigut l'encarregat de donar el tret d'eixida, amb permís del tio de la porra, el tret d'eixida d'esta Fira de Festes de Gandia del 2021, ací en el Parc del País Valencià. Ho han pogut veure i viure-ho en directe gràcies al desplegament tècnic de Telesafor, que els ha fet arribar este espectacle. Eufòria, dèiem, és aquest espectacle que de la companyia Sacude. És un impressionant espectacle, ho han pogut comprovar, que fusiona dansa aèria i música electrònica sobre una gran plataforma rectangular suspesa en l'aire. La música ha activat el viatge aeri dels ballarins i les ballarines i l'ha convertit en una festa per a tots els presents a través del ritme, la dansa vertical i els dibuixos acrobàtics. Espectacle us ha fusionat art i tècnica a través del teatre, la dansa, el circ, l'audiovisual i la música. I ha combinat amb tecnologia d'avantguarda per a crear experiències efímeres i inoblidables. Eufòria, espectacle de la companyia Sacude. Dansa aèria. Han estat 30 minuts d'espectacle que estem oferint-los ara mateixa en directe en Telesafor. Són exactament ara les 9 i 37 minuts de la nit, i això ja ha arribat, crec, al seu punt final, perquè aquesta era la part final de l'espectacle que tancava aquest acte inaugural, que per primera vegada, els ho comentàvem, ha tingut lloc fora de la plaça Major, a plaça de l'Ajuntament. Així és que ací, en el Parc del País Valencià, en aquest 150 aniversari del tio de la porra, aquesta imatge a la qual se li ha oferit un homenatge en aquest acte inaugural. Un acte inaugural que començava amb aquesta sorpresa, amb aquest espectacle, com els comentava abans, piromusical. La pirotècnia està present amb la música de la mà de la Juerga Produccions, amb la col·laboració de la pirotècnia L'Albujarreña. Aquest espectacle que ha donat el Tredicida, i després, ja ho hem comprovat, aquestes bandes del Tio de la Porra, amb dues bandes, la banda sènior formada per persones de més de 40 anys, i per primera vegada l'associació APSORGA, l'associació de persones sordes de Gandia. Hem vist aquest espectacle fantàstic amb Cento Carbó com el mestre de cerimònies. Així és que esperem que hagin disfrutat bona cosa d'aquest espectacle, que acabava en aquesta paraula, aquest concepte, balla en aquesta caixa que estava suspesa a l'aire a uns 15 metres d'altura. Doncs bé, anem a acomiadar-nos. Recorden que la Fira de Festes acaba de començar. Avui és la primera jornada, fins al dia 4, el dilluns, que és el dia dedicat a Sant Francesc de Borja, amb aquests espectacles. I les càmeres de Telesafor estaran arreplegant alguns dels moments especials del que ocorrega a partir d'ara en Gandia. I podran veure-ho tot divendres pròxim, dia 8, a partir de les 9 de la nit, de les 21 hores. Nosaltres ens acomiadem, posem el punt i final. Gràcies per acompanyar-nos, esperem que hagin disfrutat, i acabem, com no, amb la imatge del tio de la porra, que és el seu aniversari, 150 anys. Gràcies per acompanyar-nos i disfruten, que passen una bona fira. Thank you.